natural. I quines pintes! Idíl·lic, oi? Ho sembla. El mar en aparença és blau, el bosc és verd... Aquest és el nivell després de dormir 4 horetes. Però mireu, mireu, fixeu-vos bé en la línia de la costa. Hi veieu algun indret sense edificis? Existeix, ni que sigui un bocí de platja verge, alguna franja d'aiguamolls o dunes? Vaig perdent l'oïda, però la vista la conservo. I sí, n'hi ha un! Com si fos un poblat gal, allà, a les Torres del Besòs, queda un espai no construït que, si més no, té el temps comptat. El consorci d'aquest riu per on nedaven no fa tant anguiles de tres caps, format pels ajuntaments de Montcada, Badalona i Sant Adrià, i el venerable govern de la Diputació del General, van aprovar el 7 de març el Pla Director Urbanístic de les Tres Xemeneies, que preveu edificar-hi uns 2.000 habitatges, una zona de comerços i oficines i 20.000 metres quadrats d'hotels. Tot i l'informe contrari i la promesa dels senyors que escalfen els seients del Parlament de Catalunya de conservar franges costaneres, accedeix un altre cop als interessos de propietaris del sòl com Endesa, el Banco Santander o la immobiliària Metro Bacesa. El consentiment dels que votem cada 4 anys per dir mentides ja és real i davant d'ells sols hi ha recursos i pressió que valgui, com la que du a terme fa 2 anys la plataforma Endesa per a un gran parc litoral al Besòs. Una joia del ciment enmig d'una zona inundable i d'alt valor. Friso per pujar aquí dalt, mateixos pantalons, idèntica elegància, i entre totxanes i vigues majestuoses ja no pude veure ni un trosset de mar. Direu, home, és que això és Barcelona, és una gran ciutat, és normal que estigui atapeïda. No, en certa manera sí. Però, i si us dic que en el conjunt del litoral de Catalunya, 580 quilòmetres de costa, la proporció urbanitzada, si deixem al marge el Cap de Creus i el Delta de l'Ebre, és d'un 81%. I si us dic que els 100 primers metres de franja litoral estan poblats majoritàriament per ciutats, per viles, per hotels, per cases unifamiliars, per càmpings... I si constato que es planifiquen entre pla i desqualificació uns 100.000 nous habitatges... És que no es pot créixer en vertical? No estem farts de contemplar edificacions ruïnoses, buides o malmeses que podrien restaurar-se? Perquè no és només que faci lleig o que impacti a la vista. Són terrenys que deixen de tenir vegetació, que humideja l'aire i que absorbeix diòxid de carboni. Són hàbitats d'animals que són forçats a desplaçar-se o bé empesos a extingir-se. Són indrets que deixen de retenir l'aigua i contenir l'onatge i que queden exposats d'aquesta forma al potencial més destructiu de les tempestes, les pluges intenses i l'augment progressiu del nivell del mar. En l'informe Un litoral al límit, publicat el 2021, es constaten dades preocupants. Més del 28% dels 133 hàbitats salins, litorals i marins del Principat de Catalunya estan amenaçats. I un 50% dels biòtops i un 70% de les diferents espècies que s'inclouen dins la directiva Hàbitats estan en mal estat. Tot això per no parlar dels escassos ambients dunars, la regressió de les fanerògames marines o la tala d'extensions molt àmplies de pi blanc. La memòria recomanava al govern de reforçar la protecció i de derrigiditzar. Crec que es van inventar el verb, però queda bé. A veure, derrigiditzar, com diu el seu lexema focalitzat en el mot rígid i el seu morfema des, que desfà o descarta, significa aquí allunyar les diverses infraestructures dures de la línia de la costa. Queda entès. I si més no, seguim rigiditzant. Com pot ser que ningú escolti tants informes i advertències? Diuen que tots els camins porten a Roma. I jo crec que al final totes les preguntes es poden respondre amb aquests cofois, bitllets blaus, verds i vermells que s'encarrega d'imprimir el Banc Central Europeu. La solució rau en repartir impressores? O en derrigiditzar el sou dels polítics? Servirien totes dues, però hi ha una eina que fa anys que reivindiquen entitats com és SOS Costa Brava i que a França ja funciona des de 1975. El Conservatori del Liceu? No. Del litoral, o Le Conservatoire du Littoral.
És senzill, resumint-ho molt, es tracta d'un ens públic com ho és des de l'any 2000 l'Institut Català del Sòl, que té la missió de comprar i construir. Una entitat, doncs, que hauria de fer just al contrari, adquirir terrenys del litoral amenaçats per l'urbanisme o la degradació i de construir, és a dir, restaurar les seves funcions naturals i conservar-les en el temps. Tota una defensa i ajuda per la natura, que preveu i obliga a crear la Llei de Protecció i d'Ordenació del Litoral de 2020. Una llei que ja va 4 anys tard i que s'afegeix a més a la resolució del Parlament de Catalunya del 19 de gener del 2022 que diu així. Constituir durant el 2022 el Conservatori del Litoral de Catalunya, havent de definir clarament l'estructura i les funcions. A vosaltres us han dit que s'hagi creat? A mi tampoc. Bé, almenys no fins fa uns dies, perquè fa poquet un ocellet em va xivar que la cosa ja està en marxa. Esperem que sigui cert i que al final la realitat virtual que projecten contínuament des dels despatxos dels diferents partits polítics esdevingui ben tangible. Recordo, un cop més, que no ens hi va una lliga o un escó de l'hemicicle. Ens hi juguem la pròpia supervivència. Marxo, perseguim la tradició dels vídeos. Ah, per cert, és un pas, però ara cal consolidar-lo. No fos cas que ens relaxéssim. N'estarem pendents. Sé d'on tenen més.